Banyoles i Porqueres han tornat a parlar per tirar endavant el projecte de creació d'un aparcament per autocaravanes a uns terrenys a tocar de l'Estany, al límit entre els dos municipis. Ho va explicar l'alcalde de Banyoles, Miquel Noguer, durant el ple municipal del mes de juny. Noguer va assegurar que han reprès la idea amb la voluntat de comprar uns terrenys que hi ha a tocar de l'Estany i que en el POUM de Porqueres ja estan marcats com a equipaments. La voluntat d'adquirir uns terrenys que són que en el POUM de Porqueres ja estan marcats com a equipament, etc., doncs per poder-ho portar a terme doncs, a prop de l'Estany en aquest àmbit del municipi de Porqueres i fer un pàrquing comú per als dos ajuntaments, que en definitiva aquesta és la voluntat. Per tant, aquella idea del pàrquing que havia quedat parada, doncs s'ha tornat a reanudar en aquests moments. Evidentment, però aquest estiu no estarà llest i per això provisionalment es farà una autorització per decret perquè aquests vehicles puguin instal·lar-se a l'aparcament que hi ha a la zona de pícnic de la ciutat. Mentrestant, deien si faríem una modificació de l'ordenança per al tema de que modifiqués doncs, una zona d'aparcament prèvia a poder fer aquest aparcament doncs, especialitzat en això, en la zona de pícnic de la ciutat, i que una modificació d'ordenança en aquests moments per aquest estiu no ens donaria temps, perquè s'hauria d'aprovar, publicar, etc., i farem una modificació, una autorització per decret en aquest espai perquè es puguin portar a terme de manera provisional. L'alcalde ha assegurat que es continuarà treballant en l'estudi conjuntament amb Porqueres per poder tirar endavant la zona definitiva d'aparcament d'autocaravanes.